Em diuen que sóc formal. Em donen palmadetes a l'esquena. Veuen a un fill, un alumne, un jugador d'equip. Veuen a un noi qualsevol. Però al mirall em miro i no trobo a ningú. Només fum, un fum sense vida. Mort. Quan sents aquest buit, fer com si res és complicat. Somrius, saludes i dones el bon dia. Però quan es tracta de tu, no hi ha res. Només fum i miralls. I no sé com ser formal. Amb totes les meves ànsies intento veure reflectint allò que tant admiren de mi. Amb ser normal em conformo. Però quan ho intento de nou, sí veig alguna cosa. Però no era el que esperava. Porto una màscara. Però sóc qui he de ser, una persona formal. Passa el temps, el buit no s'esvaeix, augmenta. Ja havia aconseguit el que volia i no era feliç. Per què? Per què la solitud em seguia perseguint? Ningú m'entén, ningú m'escolta. Sóc un fum sense vida. Sóc un fantasma.